dia a tothom. Com a directora del CECFE, us dono la benvinguda al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada en aquesta primera jornada que dins el segle de tendències en societat digital té per títol de Construïm la realitat, impacte fake news i postveritat. Saludo especialment el senyor Jordi Sánchez, director dels Estudis de Ciències de la Informació i la Comunicació de la Universitat Oberta de Catalunya, que m'acompanya. Abans de començar la meva presentació i tenint en compte la bona acollida de la jornada i que molts de vosaltres potser és el primer cop que teniu contacte amb el Departament de Justícia i especialment amb el Centre d'Estudis Jurídics, aprofito la benentesa per explicar-vos una mica què és el que fem en el Centre d'Estudis Jurídics. El Centre d'Estudis Jurídics és un organisme autònom adscrit al Departament de Justícia i que té com a finalitat organitzar formació i recerca en matèries relacionades amb el dret i especialment amb l'administració de justícia. Hi ha dues línies principals de formació, que és tota la formació de tota la gent que treballa en l'administració de justícia, des del personal fins als jutges a través d'un conveni amb el Consell General de Poder Judicial, de formació descentralitzada, i amb tota la gent que treballa en el sistema d'execució penal. Tant execució penal, justícia juvenil, com mesures penals alternatives. També tenim tot un departament de recerca, que sobretot es fa recerca amb el que és execució penal, però també amb aquelles matèries que són pròpies del dret de la comunitat autònoma o bé de l'administració de justícia. I, a banda, també organitzem formació oberta per tot el personal que treballa al departament en els serveis centrals i també obertes de cara en fora, com pot ser avui aquestes jornades. No? En aquest tipus de formació nosaltres apostem per una formació transversal amb aspectes relacionats amb la gestió del coneixement, el treball col·laboratiu i la innovació en les noves formes d'aprenentatge, entre d'altres. Dins aquest segle celebrem la jornada d'avui. No? Primer de tot us diré que celebro enormement que aquesta s'hagi estat dissenyada i desenvolupada en col·laboració amb la Universitat Oberta de Catalunya, universitat capdantera amb el que fa la formació i les noves tecnologies. El fet que l'enfocament d'aquesta primera edició del que pretén ser un cicle anual dedicat a tendències en societat digital, hagi començat, per tant, amb una interessant proposta com són les fake news i el fenomen de la desinformació, posa en evidència la importància i l'important paper de les organitzacions dedicades a la formació i de l'aprenentatge, com poden ser la Universitat Oberta de Catalunya i el Centre d'Estudis Jurídics, i l'aposta que hem de fer en aquest camp per estar més ben informats. Avui, si alguna cosa sabem de com desactivar-les i defensar-nos d'aquesta patologia social, passa per cuidar i potenciar la informació veraç i, sobretot, i és el nostre paper com a responsables d'aquestes institucions educatives, formar i educar els nostres usuaris en les noves competències digitals, com són el pensament crític per cercar, contrastar i seleccionar la informació digital adequada, per tant, que el treball, tant per al treball com per a les nostres vides. I és aquesta jornada, com ho podem fer, l'hem estructurada en diferents parts. Hi ha una primera ponència en què tocarem la dimensió de les fake news a les organitzacions a càrrec del professor agregat dels Estudis de Ciència, Informació i la Comunicació de l'UOC, el senyor Pablo Lara Navarro. Després farem dues taules rodones. La primera taula rodona dedicada a l'impacte de la postveritat en les organitzacions, que anirà a càrrec del magistrat de l'Audiència Provincial, José Luis Ramírez, l'expresident del Parlament de Catalunya i consultor en comunicació, el senyor Ernest Benach, i per últim el director executiu de Montensent i en col·laboració amb els mitjans com a RAC1 i La Vanguardia, Josep Maria Ganyet. Coordinarà i moderarà la taula el senyor Alexandre López Burull. La segona taula la dedicarem a la societat i dades, noves formes de poder d'algoritmes i xarxes socials. En aquesta taula hi participarà Marc Amorós, periodista, autor de Fake News, la veritat de les notícies falses, el senyor Lluís Collado, responsable de Google Books i Google News a Espanya i Portugal,
la senyora Elvira García de Torres, professora del Departament de Comunicació i Informació Periodística del CEU, i la coordinarà i moderarà la senyora Silvia Martínez, professora agregada de Ciències, d'Estudis i Ciències d'Informació i Comunicació de la UOC. Per últim, tindrem la ponència de Societats Justes i Sinceres, Filosofia i Ètica, Algorismes, a càrrec de Hervé Falciani, consultor internacional, i una ponència final, sis tendències en societat digital, a càrrec de Jesús Martínez, cap de l'àrea d'innovació i gestió del coneixement del Centre d'Estudis Jurídics. Ja per finalitzar, només em resta que agrair la presència de tants distingits ponents i de tots vosaltres que ens heu volgut acompanyar, i agrair la presència de tots els que hi assistiu. I espero que aquesta sigui una molt bona jornada. Moltes gràcies a totes i a tots. Dono la paraula ara al senyor Jordi Sánchez Navarro, director d'Estudis de Ciència de la Informació i Comunicació de la Universitat Oberta de Catalunya. Moltes gràcies, directora. Per als Estudis de Ciències de la Informació i de la Comunicació de la UOC és un enorme plaer i un honor formar part de l'organització d'aquesta activitat. Els estudis, com a part de la nostra oferta docent en totes les branques de la comunicació i de la informació, sabeu que tenim un ampli ventall de programes formatius i docents de totes les branques. A més, fem recerca. Com totes les universitats, fem recerca. I la nostra recerca està molt fonamentada en la transformació dels mitjans de comunicació i del que està passant a la societat i a la cultura contemporània a partir precisament de la transformació dels mitjans i de les disrupcions tecnològiques. Aquí analitzem pràctiques comunicatives emergents, nous problemes en la doble vessant, en problemes perquè efectivament són problemàtics o problemes perquè representen problemes teòrics, per dir-ho d'alguna manera. No? També analitzem les tendències i sobretot, com deia, l'impacte social de la disrupció tecnològica. Des d'un enfoc transdisciplinar, el que nosaltres volem fer en els estudis és generar coneixement que realment ajudi a un empoderament efectiu del ciutadà davant d'aquestes transformacions, en un procés de canvi, en un procés de... segurament es podria qualificar de desorientació en alguns moments, creiem que la recerca ha d'empoderar el ciutadà d'una manera efectiva. No? Per tant, l'acadèmia ha de ser un motor d'empoderament del ciutadà. Una altra cosa que fem, que tenim molt clara a partir de la recerca dels estudis, és que el coneixement no es genera només a les universitats, òbviament. El coneixement es genera arreu. Centres, òbviament, com el CEGFE, generen coneixement, les empreses generen coneixement, els tribunals es generen coneixement constantment, els professionals independents generen coneixement, i la universitat, a més de generar coneixement, el que ha de fer és connectar-ho. Vivim en una societat xarxa, i la UOC precisament és una universitat xarxa, i creiem que hem de fer aquesta connexió de coneixement. Per això, sempre que podem, i és un gran honor, com deia, treballar amb altres institucions. En aquest cas, és un gran plaer ser soci en aquesta aventura, en aquesta jornada, que esperem que tingui molta continuïtat, òbviament tindrà continuïtat, del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada de la Generalitat de Catalunya i de la Càtedra de Transparència i Gestió de Dades de la Universitat Politècnica de València. Per ser molt breu, jo només ja em queda, crec que agrair molt la implicació del professorat dels estudis, especialment d'aquells que avui moderen i presenten, el Pablo Lara Navarra, el professor Alexandre López Borrull, la professora Silvia Martínez Martínez, a tot el personal de gestió dels estudis, que ens ha ajudat molt, de fet és protagonista de tota l'organització de l'esdeveniment per part nostra, i un agraïment molt especial a la directora del centre i al Jesús Martínez Marín per obrir-nos casa seva i fer-nos sentir que és casa de tots. És una mica, crec que és la seva voluntat i que nosaltres efectivament ens sentim així, és a dir, ens sentim que això és casa nostra i que tots junts podem fer coses interessants i connectar-les d'una manera interessant. Res més, gràcies a tothom per participar avui i compartim una mica de coneixement entre tots.